És un rastre d'ossos amb 7 milions d'anys d'història. Si els seguim, resoldrem el misteri de com vam arribar a ser humans. Els investigadors troben pistes noves que revolucionen els nostres coneixements. Han descobert que la naturalesa va jugar desenfrenadament amb la forma humana. Hi havia humans estranys, gegants, nans, peluts i sense pèl. N'hi havia que devoraven altres humans. I de tota aquesta col·lecció d'animals salvatges, tots inquietantment familiars, només en va sobreviure un. I ens va anar de ben poc que no ho aconseguim. Retrocedirem en el temps per penetrar en l'atapeït terreny de joc dels simis que caminen. Coneixerem els diferents participants. Buscarem el supervivent per excel·lència. Els últims supervivents, la raça humana. És el misteri més enigmàtic del món. El misteri de la raça humana. Com hem arribat on som? Com ha estat el viatge de simi a humà? Científics de tot el món han trobat proves noves i sorprenents que desxifren el nostre passat com mai s'havia fet fins ara. El rastre neix en un racó de l'Àfrica. Aquí va ser on els primers simis van baixar dels arbres i van començar a caminar drets. I llavors van començar a passar coses increïbles. Amb el pas del temps, aquells éssers van donar lloc a tot un ventall d'estranyes formes humanes. Molts van viure al mateix lloc i al mateix temps. Alguns simis erectes, incloent-hi la nostra pròpia espècie, els humans moderns, van emprendre llargues migracions per sortir de l'Àfrica. En aquests viatges van deixar proves de la vida perillosa que duien. Van ser presa de superdepredadors com els felins de dents de sabre i els cocodrils gegants. Van ser víctimes de sequeres, de volcans i potser fins i tot d'altres homínids. Per sobreviure, els humans moderns vam aprendre a cooperar i ens vam tornar més adaptables i intel·ligents. Però llavors va passar alguna cosa. Els investigadors han arribat a una conclusió sorprenent. Fa uns 70.000 anys vam estar a punt d'extingir-nos. Què va passar? Com vam sobreviure a aquelles amenaces per convertir-nos en l'últim simi erecte supervivent? L'única espècie que es va imposar als altres contrincants, es va apoderar del planeta i se'l va apropiar. És un misteri fascinador. La recerca del supervivent per excel·lència. Les proves sorgeixen amb dos descobriments sorprenents. El primer es va produir a Flores, una illa remota d'Indonèsia. Aquí, un grup d'investigadors va tenir una sort increïble. Va ser xamba perquè vam fer un clot de 2 metres per 2 metres aquí i vam anar a petar sobre un esquelet d'una nova espècie humana. Això és impossible de preveure. Van descobrir un tipus d'humà completament nou, la meitat d'alt que nosaltres. És un dels descobriments més importants dels últims 50 anys. I de cop i volta has de tornar a examinar tot el que sabies per culpa d'un descobriment. Amb un esquelet n'hi ha prou per afirmar que tot el que sabíem de la història dels humans no és cert. S'ha de reexaminar tot. Quants humans hi havia, d'on procedien i com hi van arribar. Els ossos nous són força diferents dels que s'han trobat fins ara. Han descobert una espècie nova, una espècie que ens obligarà a reescriure la història dels humans. Al sud de l'Àfrica, un altre buscador d'ossos fa un altre descobriment. Aquests ossos no són d'un nan.
són els ossos d'un antic gegant. Lee Berger, paleoantropòleg, ha descobert els fòssils de l'espècie humana més grossa i l'ha batejat amb el nom de Goliat. Van ser gegants els nostres avantpassats? Un altre grup d'investigadors treballa en aquest cas. Quan treballem en una excavació és com treballar a l'escenari d'un crim. Descobrim cadàvers i hem de determinar com es van morir, per què es van morir. Retrocedim en el temps per reconstruir un moment real del passat. El treball de Berger és tot un descobriment. Està analitzant els ossos del Goliat. Descobrirem per què va desaparèixer i per què nosaltres no? Ens pot ajudar a resoldre el misteri que expliqui per què som els últims supervivents. El Goliat i el petit humà d'Indonèsia ocupen dues posicions extremes. Ens obliguen a reexaminar el que creiem que sabíem de la nostra evolució. Comparàvem l'evolució humana amb una cursa de relleus. Aquí tenim una espècie antiga que dona lloc a una altra espècie, que dona lloc a la següent, que dona lloc a la següent, en un llarg trajecte en línia recta. Durant dècades, els científics més eminents van estudiar els fòssils i van arribar a la conclusió que l'evolució humana era una història simple. Fa milions d'anys, en un racó de l'Àfrica, un dels nostres avantpassats simiescos va baixar dels arbres i va agafar el testimoni genètic que ens acabaria arribant. En el primer gran trencament amb el passat, va començar a caminar dret. I així va néixer el nostre arbre genealògic. Segons l'antiga teoria, els simis de cervell petit van passar el testimoni genètic a uns simis més intel·ligents, de cervell més gros. I fa uns 200.000 anys, el testimoni va arribar als humans moderns. Vam travessar la línia d'arribada. Aquesta era la teoria científica més acceptada, la que tenia el suport dels millors científics del segle XX. Però era falsa. No es tractava d'una cursa de relleus, sinó més aviat d'una melé de rugbi. No va existir una única espècie humana per època, sinó moltes. La naturalesa va experimentar desenfrenadament amb la forma humana. I molts d'aquests experiments es van trobar cara a cara. A la Terra van viure pobles paral·lels. Us imagineu l'efecte tan fort que devia suposar tenir dues d'aquestes espècies juntes competint en el mateix entorn? Trobar-se un altre grup d'humans devia causar un impacte extraordinari. Segons els indicis, alguns d'aquests diferents tipus d'humans van enfrontar-se. És possible que alguns devoressin els seus contrincants. Què determinava qui sobrevivia? Segur que la força era un factor important, i la intel·ligència un altre factor encara més decisiu. També podia haver estat una altra cosa. Atzar. Ens hauríem de fer creus de la sort que tenim de ser on som. Si en el passat alguna cosa ens hagués empès en una altra direcció, o hagués canviat la nostra conducta, o hagués aparegut algun depredador que ens pogués caçar, la imatge actual podria ser molt diferent. Gairebé és un miracle que siguem aquí. Com va passar? Actualment apareixen més pistes que mai. Cada dia que excavem a l'Àfrica, en cada excavació, en cada lloc on excavem, descobrim coses noves, coses que canvien la manera de concebre l'evolució humana. Una nova generació de joves investigadors revela el misteri dels humans i contesta per què vam ser els únics que vam sobreviure en aquell camp atapeït de simis bípedes.
els fòssils humans són autèntics tresors. Són tan escassos que la reconstrucció del nostre camí evolutiu es basa en proves molt limitades. En realitat, si reuníssim tots els fòssils humans, amb prou feines ompliríem una furgoneta descoberta. Tots aquests fòssils junts ens expliquen la història fascinadora del nostre viatge. El nostre arbre genealògic uneix totes les espècies de simis bípedes, cada una un humà diferent. A dalt de tot, els humans moderns som els últims supervivents. Si baixem 7 milions d'anys, trobem la primera espècie que es va separar dels simis que caminaven de quatre grapes, un pioner que encara desconeixem. Cap a la meitat de l'arbre, fa més de 3 milions d'anys, apareix un parent força antic. Els científics el van batejar amb el nom del Luci. Descobert a l'Àfrica Oriental als anys 70, els seus fòssils van deixar bocabadat el món sencer. Anteriorment, s'havien trobat altres ossos de simis bípedes, però cap de tan antic, tan primitiu. Luci era el simi bípede més antic que s'havia trobat fins aquell moment. Va ser com si haguéssim descobert Eva. Però si era Eva, ni s'assemblava ni actuava com nosaltres. Luci caminava dreta, però encara tenia un peu als arbres. Els seus braços llargs suggereixen que encara sap enfilar-se als arbres per fugir dels depredadors. Però el seu esquelet s'està tornant humà. Tot i que té un cos i un cervell de la mida d'un ximpanzé, els fèmurs es corben cap endins, com els nostres, per suportar-la quan està dreta. La seva pelvis es transforma. Ja no és plana com la d'un ximpanzé, sinó en forma de cavitat per aguantar-li els budells quan està dreta. La boca de Luci és més humana. Perd les immenses dents canines que els mascles de ximpanzé fan servir per amenaçar-se els uns als altres. Però Luci encara és diferent de nosaltres. Els humans moderns som més alts i tenim el cervell més gros. I no tenim els braços i els dits llargs que Luci necessitava per enfilar-se als arbres. Tot i que els fòssils de la Luci original es van trobar en una regió desèrtica d'Etiòpia, la seva espècie ocupava una gran extensió de l'Àfrica, incloent-hi la zona del voltant del llac Turkana, a l'actual Kenya. Aquí un grup d'investigadors ha trobat més fòssils de l'espècie de Luci. Un sol os d'aquest ésser podria donar-nos informació essencial sobre el nostre origen, perquè Luci podria ser el nostre avantpassat directe. Louise Leakey, paleontòloga, és la tercera generació de la família Leakey que es dedica a l'estudi dels orígens dels humans. Els seus avis, Louise i Mary, van fer grans descobriments de fòssils dels primers humans al congost del Dubai, a Tanzània. Aquí, fa 3 milions d'anys, els superdepredadors definien el món de Luci. Aquí tenim un cocodril molt gros. Devia fer uns 6 metres, més o menys. En aquella època, en aquest llac, hi vivien com a mínim dues espècies de cocodril i fa 5 milions d'anys hi vivien 5 espècies de cocodril. Per a Leakey, la nostra història s'hauria de reescriure. Per què hauria de ser diferent el registre evolutiu dels humans? Per donar suport a la seva teoria, Leakey i el seu equip hauran de buscar proves que demostrin l'existència d'una altra espècie humana que hagués conviscut amb Luci. Les proves fòssils són petites, estan amagades i s'escampen per centenars de quilòmetres quadrats de pedra. Un grup d'especialistes amb molta experiència passarà 6 dies la setmana a temperatures de fins a 43 graus, buscant fragments d'ossos de la mida d'una galeta. I quan un membre de l'equip troba un fragment de crani humà, és sempre un gran esdeveniment. El 1999, després de molts dies de recerca, troben un munt de petits trossos de fòssils. Quan els acabes de trobar, no semblen res de l'altre món. Al principi es pregunten si han trobat un altre Luci.
Finalment, vam poder prendre mesures i vam començar a adonar-nos que havíem descobert una altra cosa. Sembla una espècie humana completament nova. La bategen amb el nom de Cara Plana. Lucy, la nostra Eva, té de cop i volta un possible rival. Un altre simi bípede que va sobreviure amb ella. Cara Plana va viure fa uns 3 milions d'anys, a la mateixa època que Lucy. És el primer cas conegut de dos simis bípedes que viuen al mateix temps, en el mateix lloc. I si Lucy no va viure sola, potser no va ser el nostre avantpassat. Potser descendim de Cara Plana. De cop i volta, ens vam trobar amb dos simis bípedes, dels quals podien provenir els nostres avantpassats humans. Qui sap si els humans descendim d'això que tinc a les mans? Des que va descobrir Cara Plana, Licky no ha deixat de pensar-hi. Com es comunicava? Fins a quin punt era humà? No coneixem Cara Plana gaire bé, però sabem que marca una fita important en la història dels humans. El que l'home de la cara plana ha fet per l'evolució dels humans ha estat dir que existia diversitat molt abans del que ens pensàvem. El descobriment de Cara Plana tira per terra la vella teoria de la cursa de relleus. La idea que només va existir una única línia evolutiva entre els simis i nosaltres. I si Cara Plana va conviure amb Lucy fa gairebé 3 milions i mig d'anys, no n'hi podia haver d'altres? Amb un únic crani, resulta difícil encaixar Cara Plana en el nostre passat. Sabem que tenia un cervell, si fa no fa, com el de Lucy. Les dents demostren que menjava fruita. Lluita per sobreviure en un món dominat per depredadors. Cara Plana no té ni intel·ligència ni força per vèncer els cocodrils, sobretot els gegants que viuen aquí i que arriben als 6 metres de llarg. I segurament s'ha d'enfilar els arbres per sobreviure, igual que Lucy. Lucy i Cara Plana comparteixen el mateix territori durant milers d'anys. Què passa quan es troben dos éssers intel·ligents i curiosos, semblants, però no iguals? N'hi ha un que intenta matar l'altre? O simplement competeixen per l'aliment? S'ignoren? O es fan amics? De moment, no sabem res d'aquests encontres. Però sabem que un d'aquests éssers podria ser el nostre avantpassat. Potser el pròxim fòssil que trobem ens dirà quin és. Lucy o Cara Plana? Lucy i Cara Plana desapareixen del registre fòssil fa 3 milions d'anys. Aquí perdem una mica el nostre rastre. Però al cap de més d'un milió d'anys, en una Àfrica que es torna més càlida i seca, apareix una nova espècie sorprenent. És l'Homo erectus, el primer ésser més humà que simi. És un personatge clau en la recerca dels nostres avantpassats. És el nostre Adam.
Fa gairebé 2 milions d'anys, l'Homo erectus va desenvolupar unes facultats clau per a la supervivència que el van diferenciar de tots els simis que havien existit fins aleshores. A diferència d'altres models anteriors, com Lucy, l'Homo erectus sembla preparat per córrer llargues distàncies. És el primer humà que presenta una combinació d'innovacions estructurals que actualment formen part del cos humà modern. Un lligament del coll estabilitza el cap i els ulls mentre corre. Els tendons d'Aquil·les, molt elàstics, funcionen com molles per córrer de manera més eficaç. Les natges fortes estabilitzen el tors quan el cos s'inclina endavant quan camina. Aquestes característiques preparen l'Homo erectus per a un dels moments decisius en la història dels humans. És el primer humà conegut que surt de l'Àfrica. Es dirigeix horitzó enllà, una cosa pròpia dels humans moderns. Aquest Homo erectus és el primer viatger autèntic. Des del llac Turkana i altres parts de l'Àfrica, l'Homo erectus es va dirigir cap al nord. Alguns científics creuen que després d'arribar a l'actual Turquia, va tombar a la dreta i es va dirigir cap al límit oriental d'Europa. El poble d'Admanisi, a Geòrgia, David Lorkipanidze, cap de l'expedició, i Reed Ferrin, geòleg, han desenterrat una sèrie de cranis d'Homo erectus que formen una de les col·leccions més abundants procedents d'una única excavació. L'Homo erectus va fer el difícil viatge fins a aquestes terres i, a més, va aconseguir sobreviure-hi. I això demostra un talent molt humà, l'adaptabilitat. Admanisi, o menges carn, o et mors, perquè a vegades Geòrgia té uns hiverns freds durant els quals no es poden trobar vegetals comestibles. Comparem l'Homo erectus amb els ximpanzés. No es poden moure de l'Àfrica perquè no poden sobreviure sense fruita fresca. Imaginem-nos els ximpanzés a Londres o a Sibèria. No s'hi podrien adaptar perquè no tenen la capacitat mental per fer-ho. L'Homo erectus, quan va mostrar per primera vegada aquesta sorprenent capacitat per adaptar-se? La resposta ens durà a un punt crucial del viatge de simi a humà, el moment en què vam deixar de ser esclaus de l'entorn i vam començar a dominar-lo. Molts científics creien abans que aquest canvi es va produir fa menys d'un milió d'anys. Però ara l'Orkipanidze creu que va ser abans. Molt abans. I té les proves que ho demostren. Per començar, el seu equip descobreix l'Homo erectus al costat d'uns fòssils d'un rinoceront, que només va viure fa 1,5 milió o 2 milions d'anys. L'equip també troba fòssils d'Homo erectus a sota d'un estrat d'una època en què els pols magnètics terrestres es van invertir. I, finalment, troben fòssils d'Homo erectus a sota d'unes roques que es poden datar gràcies a la seva desintegració radioactiva. Aquestes proves apunten a un moment concret. L'Homo erectus va arribar a Geòrgia com a mínim fa 1,750,000 anys. Mil anys abans del que es creia. Reed Ferrin creu que l'edat dels fòssils d'Admanisi canvia la història dels humans. Va sortir de l'Àfrica per ocupar la resta del món molt abans del que creiem. És una oportunitat per replantejar-nos què vam necessitar per abandonar l'Àfrica i fer aquest salt tan gran en la nostra història. Què necessitava l'Homo erectus exactament per sobreviure a Admanisi? Ferrin busca pistes. Una de les coses més habituals que trobem en les excavacions de Manisi són unes pedretes rodones.
Aquí tenim unes quantes pedres que són com les que trobem per tot el jaciment. Mirant una d'aquestes pedres, qualsevol geòleg sap que procedeixen d'un riu. Però l'antic riu era uns centenars de metres d'on es troben els còdols. Les pedres no es van moure a causa de processos naturals. Les va moure l'Homo erectus. Per què? No presenten cap modificació. No les feien servir per picar ni per cap cosa així. Els petits còdols tenen una cosa en comú. Se n'han trobat centenars i tots caben perfectament a la mà. I aquest és l'element clau. Ferring creu que les pedres les llançaven. Són armes. I això és exactament el que necessita l'Homo erectus. Manisi és ple de depredadors, com ara felins de dents de sabre, que podien matar i devorar amb facilitat un d'aquells primers humans. Però l'Homo erectus és prou llest per plantar-los cara. L'Homo erectus podia haver estat el primer humà a fer servir armes per defensar-se dels carnívors. En un salt de gegant, domina el seu entorn d'una nova manera. Les pedres d'en Manisi poden ser proves de batalles prehistòriques. És la forma d'arma més senzilla que ens podem imaginar per a un humà. Els humans són capaços de llançar objectes. No conec cap altre animal que pugui fer-ho amb certa precisió. Llançar un objecte a certa distància i amb precisió és una tasca tan complexa que cal un cervell especial per aprendre, un tipus de circuit cerebral molt humà. L'Homo erectus ha hagut d'evolucionar d'aquesta manera per sobreviure en un món perillós. No tenim dents, no tenim urpes. L'única manera de sobreviure és fent servir el cap. Ara totes les pistes encaixen. L'Homo erectus va ser un ésser que va aprendre a controlar el seu entorn, si fa no fa com els humans moderns. Potser espantava els grans felins amb armes llancívoles. Sobrevivia a l'hivern gràcies a la seva mentalitat adaptable. I com que tenia una constitució física preparada per a la cursa de resistència, podia recórrer grans distàncies. I això és precisament el que va fer. L'Homo erectus va emprendre un viatge èpic cap a l'est. Al llarg de milers d'anys, l'Homo erectus recorre milers de quilòmetres. Travessa deserts. Supera muntanyes. Traspassa selves. Arriba a l'illa de Java, a Indonèsia, que aleshores estava unida a l'Àsia per un istme. Ara ja no pot arribar més lluny a peu. Però ni tan sols això atura l'Homo erectus. Aconsegueix continuar la seva odissea en el que devia ser la primera conquesta humana del mar i acaba desembarcant a la llunyana illa de Flores. Un altre animal gros i de sang calenta va fer la mateixa perillosa travessa per mar fins a aquesta illa d'Indonèsia. Els estegodons, que nedaven com els seus parents, els actuals elefants, van fer la mateixa travessa fa 850.000 anys, fent servir la trompa com a tub respirador. Les eines de pedra que s'han trobat a Flores demostren que l'Homo erectus va ser aquí fa 850.000 anys. I quant de temps va sobreviure l'Homo erectus en aquesta remota illa? La resposta l'obtenim amb una de les troballes més importants dels últims 50 anys. El descobriment revelarà el destí del nostre últim rival per la supervivència. En el nostre passat, cap personatge no dura tant com l'Homo erectus. Mentre que alguns dels primers humans van fer un viatge èpic fins a Indonèsia,
D'altres es van quedar a l'Àfrica i van fer els seus propis passos de gegant en el camí cap a convertir-se en humans. A l'altra punta de món, a l'illa de Flores, el misteri creix quan els arqueòlegs fan un altre descobriment. Puntes de llança de menys de 20.000 anys. L'Homo erectus va sobreviure fins a aquesta època tan recent? O és que potser en aquesta cova vivia algú altre? Altres indicis suggereixen que els fabricants de les puntes de llança eren uns experts caçadors. Els científics han trobat dents d'elefant primitiu, l'estegodon, i trossos de dragons de Komodo. Mike Morwood, arqueòleg, té proves que demostren que en aquesta cova vivien pròsperament humans primitius. Aquí els humans feien servir foc. Tenim proves que cuinaven, mataven animals com rates i ratpenats i pescaven. Però qui era aquest caçador? Per saber-ho, haurem de trobar més ossos. Més ossos d'humans primitius. És sempre una possibilitat remota, però treballant en aquesta cova la probabilitat augmenta. L'equip no triga a trobar la pista que els faltava. Els ossos del caçador. Morwood era fora quan li van trucar els seus col·laboradors indonesis. Li diuen que han trobat un esquelet petit. Sembla d'un nen. Però la trucada següent dona a Morwood la sorpresa més gran de la seva carrera. I l'endemà em diuen que no és un nen, sinó un adult molt petit, i que no és un humà modern. Ningú no esperava trobar aquells ossos. Eren estranys, com si l'Homo erectus s'hagués encongit a la meitat de la seva alçada. Qui és aquest ésser tan menut? Aquest antic nan? Aquest ésser no va viure fa centenars de milers d'anys. Va sobreviure com cap altre antic humà. Fa només 13.000 anys encara existia. Però hi ha una cosa encara més estranya que aquesta data tan recent. La seva alçada. Els científics el van batejar amb el nom de Hobbit. Aquí tinc un os del braç d'un hobbit. És com la meitat del meu braç. En el hobbit tot queda reduït a la meitat perquè feia la meitat de la nostra alçada. Qui hauria pogut imaginar-se que en el passat recent els humans poguessin ser tan petits? Abans de presentar el seu petit humà al món, l'equip s'havia de convèncer que els ossos que havien trobat, de més de mitja dotzena d'individus, no corresponien a humans moderns petits, com ara pigmeus. Els pigmeus no s'assemblen gens al hobbit. Hi ha coses de les orelles, de les dents, de l'anatomia del crani, dels ossos, que indiquen que no es tracta de cap humà modern. I tampoc no és una persona jove en procés de creixement. La manera com els ossos estan soldats i les dents i el crani indiquen que es tracta d'un adult. El hobbit és una espècie humana nova i estranya. Però i l'Homo erectus? Curiosament, els científics creuen que amb el pas del temps l'Homo erectus es va convertir en el hobbit. Com es va tornar tan petit? Una altra espècie, l'estegodon, era molt gros quan va arribar a Flores. Però centenars de milers d'anys d'aïllament en una illa comporten canvis. Els animals grossos es tornen més petits i més eficaços. En un lloc reduït com Flores és útil ser petit. Com més petita és l'illa, més petit et fas. Els rèptils els passa al contrari. Tendeixen a fer-se més grossos. Els rèptils no han de generar calor, són animals de sang freda i poden fer-se més grossos. De fet, els va bé, perquè llavors poden cruspir-se les versions nanes dels herbívors. A la cova s'han trobat proves que demostren que els hòbits van haver d'enfrontar-se a dragons de Komodo de 3 metres de llargada. I aleshores, aquells antics humans ja s'anaven encongint. És el primer cop que s'ha demostrat que els humans redueixen les seves dimensions quan queden aïllats en un lloc amb altres mamífers.
Fins ara creiem que érem massa intel·ligents per fer-ho, que no ens encongíem, que ens adaptàvem i ens traslladàvem a un altre lloc. Doncs res, ens fem petits com qualsevol altre mamífer. Som animals i fem el mateix que els altres animals. El Hobbit demostra que els primers humans, com l'Homo erectus, podien experimentar grans transformacions. L'Homo erectus va generar el Goliat, que s'aixecava 193 centímetres per sobre el seu món prehistòric. A l'illa de Flores, l'Homo erectus va donar lloc al Hobbit, que arribava a la meitat d'aquella alçada. Quina conclusió en podem treure? Quan la naturalesa ens obliga a créixer, creixem. I quan ens obliga a fer-nos més petits, ens fem més petits. Què has trobat, Rufus? Més ossos de Hobbit. Podem creure que el Hobbit es trobava en inferioritat de condicions a l'hora de caçar, però la seva presa favorita, l'estegodont pigmeu, també era petita. Segurament aquells hòbits de 27 quilos havien de treballar en equip per abatre un mini-elefant de 400 quilos. El Hobbit va obligar els científics a considerar la increïble possibilitat que encara existeixin proves per descobrir d'altres éssers humans. Ens trobarem una situació en què tindrem moltes espècies diferents d'homínids en aquesta part del món, amb poblacions que hauran evolucionat separades en altres illes. L'espectacular descobriment del Hobbit fa que l'Homo erectus encara prengui més importància com a personatge central de la nostra investigació. Va donar lloc a l'espècie humana més petita, el Hobbit, i al mateix temps a la més gran, el Goliat. Els científics creuen que fa mig milió d'anys es va convertir en la segona espècie humana a abandonar l'Àfrica. I alguns creuen que en la primera a colonitzar l'Europa occidental. Alguns investigadors han trobat proves a França que el Goliat es va anar tornant més humà. Han descobert unes misterioses formacions de pedres de l'època del Goliat. Es creu que per adaptar-se al clima fred d'Europa va construir llocs on arrecerar-se. Altres indicis suggereixen que un grup de goliats va patir una catàstrofe. Al nord d'Espanya, un grup de científics ha descobert les restes de més de 30 goliats, homes, dones i nens, a l'anomenada Cima de los Huesos. Totes les víctimes van morir si fa no fa a la mateixa època. Potser van morir per culpa d'una epidèmia. Algunes podien haver estat víctimes de canibalisme. Els investigadors no saben què va passar. Uns 750.000 anys després que el nostre pare Goliat abandonés l'Àfrica, vam emprendre la nostra tercera gran migració. Dotats d'una intel·ligència sense precedents, alguns de nosaltres ens vam dirigir a Europa. Aquí, fa uns 35.000 anys, els humans moderns van trobar una altra espècie humana. L'home de Neandertal, segurament descendent del Goliat, com nosaltres. Amb una pell més blanca per adaptar-se al nou clima, topem cara a cara amb la nostra espècie germana. Què passa? És possible que els humans moderns lluitessin a mort amb el Neandertal i fins i tot que tinguessin a veure amb la seva extinció. Fos quina en fos la causa, el Neandertal desapareix fa uns 27.000 anys. I al terreny de joc només quedem nosaltres. Però no estem del tot sols, encara. Encara tenim companyia a Indonèsia, al nord d'Austràlia. En realitat,
els humans moderns van arribar a Austràlia fa 45.000 anys. Però per arribar-hi van haver de passar per Flores. I això vol dir que durant milers d'anys els emigrants humans moderns devien compartir aquella illa amb una espècie diminuta d'humà primitiu, el Hobbit. Crec que és impossible que no s'haguessin trobat. M'agrada pensar que l'Homo sapiens es va portar bé amb el Hobbit, però la realitat és que no ens portem gaire bé amb la majoria d'espècies d'animals amb què topem. Quina mena d'interacció es va produir entre aquelles dues espècies? Van col·laborar o van competir? Els humans moderns van devorar els petits homínids? De moment, no tenim cap indici de la mena d'interacció que es va produir. Seria genial saber per què van continuar vivint aquí tant de temps. Segurament els humans moderns i els hòbits es van trobar. Un tenia una intel·ligència amb una creativitat notable. L'altre estava ben adaptat a la vida de Flores. Llavors es va produir una catàstrofe i una espècie va desaparèixer per sempre. Una enorme explosió volcànica podria haver causat la desaparició dels hòbits. La brusquedat de la devastació es tradueix en una línia molt definida a la paret d'una cova. En aquest nivell de la cova, aquesta línia correspon a l'explosió volcànica que va dipositar un munt de cendres volcàniques i que, segons la datació, es va produir fa 12.000 anys. I per sobre d'aquest punt no trobem més restes d'estegodons, ni dels grossos ni dels petits, ni tampoc restes de hòbit. Aquí va caure un metre de cendres. És la firma d'una explosió que podria haver estat més gran que la del Krakatoa, una de les erupcions més importants de la història moderna. Si fa 12.000 anys no s'hagués produït aquella catàstrofe, potser encara existirien hòbits. I els humans moderns, com van sobreviure a aquest cataclisme? Doncs el fet que estàvem escampats per tot el món i no concentrats en una sola illa, com els hòbits, hi va tenir molt a veure. Però teníem alguna cosa més? Alguna capacitat única que ens convertís en els últims supervivents? Spencer Wells, científic, creu que la resposta és a la sang. Per refer els petits passos i els grans salts que constitueixen el viatge evolutiu dels humans, hem d'utilitzar totes les pistes existents. I per Spencer Wells, això significa fer un nou estudi dels nostres gens. Al llarg de l'evolució humana hem passat per períodes en què hem experimentat grans canvis i aquests canvis han de ser fruit de transformacions genètiques, de mutacions del DNA. Aquest gen humà és gairebé idèntic al del ximpanzé. Però se'n diferencien cosetes petites, però extraordinàriament importants. Fa 200.000 anys, en els humans, van aparèixer dues mutacions en aquest gen. Aquests canvis ens van permetre fer nous moviments de la boca i la llengua. Al seu torn, aquesta nova capacitat física podria haver iniciat el camí cap al desenvolupament del llenguatge, i el llenguatge ens diferencia d'altres animals. Més que cap altre talent humà, és la facultat mental per excel·lència. El llenguatge ens permet compartir idees, ens permet comunicar-nos sobre el que pot passar. Però el llenguatge pot suposar un altre avantatge. Richard Wrangham, primatòleg, troba una pista a aquest avantatge en comparar la societat dels humans amb la dels ximpanzés. Els ximpanzés no tenen la capacitat de controlar els busca-raons a dins de les seves pròpies comunitats i, en conseqüència, són la típica espècie despòtica. Al costat dels ximpanzés som sorprenentment pacífics. En societat som increïblement pacífics. Ens portem bé amb els altres. Els ximpanzés tenen índexs d'agressions violentes entre 100.000 vegades superiors a dins d'una comunitat. Entre una societat i una altra, la nostra espècie pot ser extraordinàriament violenta. Al capdavall, la guerra forma part de la nostra història.
Però què explica aquesta pau relativa dins d'una mateixa comunitat? La resposta, segons Wrangham, és el llenguatge. Durant milers d'anys, a totes les societats de simis i humans hi ha hagut membres disposats a emprenyar els altres. Quan va aparèixer el llenguatge, els febles van poder fer pinya contra els buscarraons. I encara avui és així com resolem els nostres problemes. Nosaltres no tenim un mascle alfa que domini els altres. Nosaltres tenim un grup que no són alfes i que empipen l'alfa. Nosaltres tenim una coalició de tímids. Segons Wrangham, amb el pas del temps els tímids van preparar conspiracions i van eliminar un gran nombre de buscarraons. Aquest tipus d'eliminació ha anat desbancant els gens que fan que els humans siguin agressius dintre d'un grup. Amb l'aparició del llenguatge, petits grups d'humans es van convertir en societats. Aquestes societats es van tornar pacífiques perquè van eliminar els buscarraons. A mesura que col·laboràvem més entre nosaltres mateixos, els canvis físics que es van iniciar temps enrere amb el simi bípede que es deia Lucy es van anar accelerant. El crani, que abans era gruixut per protegir-nos els uns dels altres, va perdre gruix. Com que rebíem menys amenaces, l'estrès es va reduir enormement i la química del cervell va canviar. Gràcies a les mutacions genètiques que van originar el llenguatge, ens vam convertir en una nova raça d'humans, molt més pacífica i disposada a col·laborar que cap altre simi bípede anterior. Un dels principals avantatges que els humans moderns tenim sobre qualsevol altra espècie que coneixem és que sabem treballar junts. Col·laborem amb els de la nostra pròpia espècie. La cooperació ens va permetre incorporar els invents d'altres. L'individualista Homo erectus queda molt lluny dels humans moderns. Quan tenim un problema, podem recórrer un munt d'idees. Podem utilitzar qualsevol tipus d'eina i fer-la servir per resoldre el problema. Eines que ja tenim o eines que podem inventar. I podem continuar creant sempre noves eines per resoldre el mateix problema o qualsevol problema que sorgeixi. Posem per cas la patata. L'antic Homo erectus la desenterrava amb la destral versió 1.0 i se la menjava crua. Nosaltres tenim diverses maneres de menjar patates. A rodanxes, a daus, passades pel passapuré, fregides, a la brasa o al forn. En realitat, no pararem mai de tenir idees noves. Som el supervivent per excel·lència perquè tenim un joc d'eines infinit. El cervell. Els descobriments recents i sorprenents ens obliguen a modificar els llibres de text i ens proporcionen una imatge completament nova de la nostra història. Tenim una visió molt deformada de la història dels humans. No és veritat que els últims 2 milions d'anys en aquest planeta només hagi existit una sola espècie humana, la nostra. Hi han existit un munt d'espècies humanes. Durant milions d'anys, la naturalesa va jugar amb la forma humana. Molts d'aquests simis bípedes van trobar-se els uns amb els altres. Però l'arbre dels humans comença a perdre branques a mesura que pugem de l'Homo erectus al Goliat i a nosaltres. Quan la nostra espècie va sortir de l'Àfrica fa uns 60.000 anys, érem una raça afortunada d'humans. Vam sobreviure a un contacte amb l'extinció, una gran erupció, 20.000 anys abans, i ens en vam beneficiar. A Europa vam trobar el Neandertal. Potser aquella trobada va ser tan intensa com la que es va produir entre Caín i Abel, perquè segurament tots dos érem fills del mateix pare, Goliat, i competíem per la mateixa terra. Fa només 13.000 anys vam tenir el que devia ser l'últim encontre amb un altre tipus d'humà, el hòbbit d'Indonèsia. Ara només quedem nosaltres. El laboratori de la naturalesa sobre experiments humans s'ha tancat. Som els últims supervivents humans. La sort ha tingut un paper important en el nostre èxit, com passa amb qualsevol altre animal que s'escapa de l'extinció.
però el talent també contribueix a les circumstàncies úniques que tenim avui dia. Segurament és l'únic període en els últims 4 milions d'anys en què només existeix una forma d'humà en aquest planeta. Crec que la causa de la caiguda del Goliat i de l'home de Neandertal i de l'Homo erectus vam ser nosaltres. El nostre cervell, la nostra adaptabilitat, la nostra capacitat d'innovar. Senzillament érem millors que els altres a l'hora de fer certes coses, i sempre que hi coincidíem els guanyàvem, els superàvem. I així ens hem convertit en els únics ocupants humans d'aquest planeta. El nostre viatge de simis a humans ha estat llarg i estrany. El nostre joc d'eines infinit, la nostra increïble capacitat per adaptar-nos, la facultat única del llenguatge i una bona dosi de sort es van combinar per crear el supervivent per excel·lència. El simi amb capacitat per col·laborar. Nosaltres va jugar amb avantatge. I la sort va voler que ens enlairéssim com un coet.